Bon dia des de Vedruna Informe. Jocs tradicionals. Cada divendres a l'hora del pati a l'escola Vedruna i Puig fem els jocs tradicionals. No es pot jugar a ningú esport. Normalment els nens i nenes porten joguets. I això són algunes respostes dels alumnes de tercer. Què és el que més t'ha agradat? Alicia, el que més m'agrada és practicar. Lucía, el ball de final de curs. Què es pot millorar? Lucía, no discutir. Alicia, on fa la pilota? Vols que es continuï fent els jocs tradicionals? Alicia, sí. Lucía, sí, jo també vull. Què porteu vosaltres? Lucía, mengem i juguem. Què feu durant el pati? I això és tot des de l'informe.